Al programa d'avui estem descobrint la figura del rei Jaume I d'Aragó, el conqueridor. Una de les seves grans conquestes va ser la del Regne de València i per conèixer una mica més la València medieval hem convidat al nostre estudi a l'historiador Vicent Baidal. Bon dia. Hola, bon dia. Doncs moltes gràcies per acceptar la nostra invitació. Val a dir que no és el primer cop que en Vicent Baidal participa dels Sons de l'Edat Mitjana. I és que ja ens has donat algun cop de mà a la secció La Crònica, oi? Sí, de manera indirecta vaig ajudar a esclarir alguns topònims valencians. Doncs a partir d'aquí és veritat que teníem ganes de tenir-te a l'estudi i si et sembla començarem sentint un petit tall de veu i després el comentem, d'acord? Qui som els valencians? Les terres que avui reconeixem com a valencianes han sigut poblades durant segles per diverses cultures i civilitzacions. Ibers, romans, àrabs, jueus... El pas d'esta gent s'havia de notar i, de fet, formen part del llegat històric del que avui som. Una terra de llauraors, músics, artesans i mestres. Una terra d'horta, mar i foc. Diuen que són valencians des de fa 8 segles, quan es creà el Regne de València entre 1238, ja sabeu, 9 d'octubre, Jaume I i tot això i allò, i 1305. Com podeu veure, pràcticament amb les mateixes fronteres que ara. La llengua que parlem, el valencià, també prové de l'edat mitjana, producte de la societat que poblà el regne. Un barrejat entre una majoria de catalans, entorn d'un 65%, i aragonesos, al voltant d'un 30%. Saps que algunes persones defensen encara que el nom Regne de València hauria de ser l'oficial? Parem el carro un moment. Parem el carro una mica perquè s'han dit moltes coses. Oients, el que hem sentit és el principi d'un vídeo que s'ha fet viral a xarxes les últimes setmanes i que porta per títol Qui som els valencians? És de la productora audiovisual Granissat. Vicent, la qüestió de la identitat segueix d'actualitat, doncs. Sí, totalment. Bé que ho sabeu així a Catalunya i al País Valencià també passa que és un tema que importa molta gent i que interessa i continua interessant. Aleshores, aquest vídeo mencionava, deia, els valencians són valencians des de que Jaume I, el 9 d'octubre del 1238, això i allò. Explica'ns una mica aquest això i allò. Bé, això i allò a València s'entén molt bé perquè és part d'un vers d'Estellers. Llavors és com una gracieta del vídeo que vaig tindre el goig d'assessorar històricament. La veu és d'Amàlia Garrigós, els oients valencians també la reconeixeran clarament. I el que s'explicava en el vídeo és això, que valencians abans de 1238 no n'hi havia. N'hi havia valencians de la ciutat de València, però no del territori conegut actualment com País Valencià. I, en canvi, va ser Jaume I qui va formar un territori, un regne, amb unes lleis pròpies, que s'assemblava molt a l'actual País Valencià, pràcticament són les mateixes fronteres. I llavors, a partir d'aquell moment, va ser quan va començar a desenvolupar-se la identitat valenciana. És evident que quan Jaume I va crear el Regne de València i el va poblar amb cristians, separant els musulmans, expulsant a una gran part i separant a una altra part, els cristians que arribaven eren catalans i aragonesos, ja venien amb la seva pròpia identitat. Els catalans se sentien catalans des de finals del segle XII, els aragonesos segurament també, no hi ha tants estudis, però almenys a començaments del segle XIII sabem que hi havia una identitat aragonesa ben forta i ben potent, i quan arribaren a València, a partir de mitjan segle XIII, ells se sentien amb les seues pròpies identitats. Com s'anà formant aquesta identitat valenciana que després veiem en el segle XIV? Doncs és una de les qüestions que jo mateix he tractat d'estudiar en una de les meves darreres investigacions. I precisament d'aquesta darrera investigació també en parlem avui perquè és la teva darrera publicació. És un llibre publicat per Editorial Afers que porta per títol Els valencians des de quan són valencians. En aquest cas és precisament el que comentaves, no? Aquest naixement o reconeixement de la identitat valenciana. Al llarg de totes aquestes pàgines d'aquest volum vas desenvolupant aquesta tesi que ens comentaves, perquè hi ha hagut tesis molt diferents, que des de que ens diuen que érem espanyols amb 3.000 anys d'història, una nació de 3.000 anys d'història, posa'ns en context. Així comença el llibre, intentant ser una miqueta provocador, que és una idea molt estesa entre els ciutadans espanyols, que la nació espanyola existís des de fa 3.000 anys, des del mateix moment en què apareix el nom Hispània, que va aparèixer en època dels fenicis, quan van arribar així, volia dir, segurament no ho sabem, però o terra de conills o terra de metalls, perquè els fenicis venien així buscant metalls. A partir del moment en què apareix el nom d'Hispània,
ja des del segle XIX van haver historiadors espanyols que consideraven que el nom feia la cosa i des del moment en què hi havia Hispània hi havia hispani, hi havia espanyols, i això havia sigut una nació que s'havia desenvolupat durant milers d'anys. També s'ha d'entendre que en el moment en què es dona aquesta teoria era el signe del temps. Els anglesos pensaven que venien dels bretons, els francesos dels gals, els italians dels romans, que tots tenien orígens en l'antiguitat. Però, clar, després la historiografia ha anat desenvolupant-se, sobretot la historiografia de les nacions i els nacionalismes en els darrers 30-40 anys s'ha desenvolupat moltíssim i sabem que és tot prou més complicat que això i que les identitats col·lectives es fan i es refan, però que sobretot les identitats col·lectives actuals de la contemporaneitat tenen un origen en època medieval, a partir dels segles XII, els segles XIII. No eren nacions com les entenem actualment, però sí que podem dir que l'actual nació francesa té uns orígens d'una identitat col·lectiva sorgida en l'edat mitjana, igual que la catalana, o igual que l'espanyola, en aquest cas, haurien d'endarrerir un poquet fins al segle XVI, a partir de la unió dinàstica entre els reis catòlics. D'acord. A la historiografia parlaves quin tipus de documents pot consultar per treballar aquestes qüestions? Bé, bàsicament el que mirem sobretot són documents de caire polític, discursos polítics, però també qualsevol tipus de document en què es facin referències als gentilicis, per exemple, o que es facin referències als lligams político-culturals identitaris entre les persones de diversos territoris. Per exemple, en el cas de la Corona d'Aragó, són molt interessants els discursos que es feien en les corts de la Corona d'Aragó, les corts d'Aragó, les corts de Catalunya, les corts de València, però també els documents, les cartes de gent que era de l'estranger i vivia a la Corona d'Aragó, o gent que es referia als que provenien de la Corona d'Aragó en l'estranger. Per exemple, mercaders catalans o valencians que estigueren en Nàpols, en Sicília o en altres llocs. La veritat és que qualsevol document és interessant sempre que es referisca a la identitat col·lectiva d'estos territoris. Clar, persones que parlen d'altres persones, les ubiquen i posen aquestes etiquetes, no?, d'alguna manera. Doncs bé, a banda d'aquesta recerca, Vicent Baidal també forma part d'un grup de recerca i divulgació. Es tracta de Fer Arca, Arca amb H. Sou 3 historiadors, oi? Tu mateix, en Frederic Aparici i en Ferran Esquilache. Aquest projecte té moltes vessants, perquè comença per un blog, després hi ha congressos, articles, 2 llibres. Explica'ns una mica l'origen d'aquest Fer Arca. Sí, en un principi érem un grup de doctorants de la Universitat de València. Bé, jo estava a Barcelona estudiant també el doctorat, i en un principi volíem posar en comú les nostres recerques i alhora fer divulgació. Això s'ha anat desenvolupant al llarg de temps, portem ja 8 anys, ja som doctors. Enhorabona. Gràcies. I continuem fent el mateix que al principi, és a dir, fent investigació per una banda i per una altra banda, que és la part per la qual som més coneguts, és fent divulgació, perquè la veritat és encara més al País Valencià, hi ha molt poca gent que es dedica a la divulgació, perquè acadèmicament no dona, diguem, rèdits acadèmics, no es compta, no dona punts per a fer currículum, i llavors ningú s'hi vol dedicar. Però nosaltres, per gust i perquè ens realitza i perquè la veritat és que acostar els coneixements historiogràfics a la gent és una de les coses que pensem que dona sentit a la història, ho fem. I d'ací que primer obrirem un blog per a donar a conèixer les nostres recerques i els nostres coneixements sobre la història medieval de la Corona d'Aragó o d'Europa, i després, a partir dels textos que hi havia en el blog i alguns altres, hem publicat 2 llibres, Fer Arca, Històries medievals valencianes, i recentment el Fer Arca 2, més Històries medievals valencianes. Sí, els tenim aquí davant, estan editats per l'editorial Drassana, i hem de dir, oients, que realment us convidem a visitar el blog del Fer Arca. Recordem l'adreça, que és blog.arcaambach.org,
perquè són d'un to molt agradable, passen molt ràpid i són temes realment molt interessants. Heu rebut feedback dels lectors? Perquè, de fet, tinc entès que els temes del FEARCA 2, del segon volum d'aquests llibres, sorgeixen fins i tot dels suggeriments dels lectors, és així? Sí, totalment. De fet, el primer FEARCA va ser el llibre amb el qual es va estrenar l'editorial fa 2 anys, Llibres de la Drassana, i jo crec que ni els mateixos editors ni nosaltres mateixos pensàvem que anava a funcionar tan bé, perquè estem apropant-nos a la 4ª edició i la veritat és que funciona molt bé. I llavors, a partir de les respostes que ens donava la gent, sobretot de les presentacions, les preguntes que feia la gent, vam decidir la temàtica dels textos que s'expliquen en el segon llibre, per tal que els oients sàpiguen de què van. Són com píndoles històriques, són 16 píndoles històriques en cada un dels 2 volums. I llavors són textos de 4 o 5 pàgines explicant, no sé, des del poder miraculós de les banyes d'unicorn en l'edat mitjana, que es pensava que tenien poders d'antídot i poders de donar vida eterna, perquè es pensava que existien els unicorns, no sé, també els valencians des de quan són valencians, o com funcionaven les fires medievals, o també els bordells, que eren un negoci municipal, cosa que avui en dia... Pot sorprendre una mica, oi? Sí, sorprèn bastant, però llavors estava regulat públicament. Una cosa que per una banda, tenia els seus aspectes positius, perquè hi havia una regulació sanitària, una regulació del bé de les dones que treballaven en el bordell, però per una altra banda també tenia unes parts molt negatives perquè les dones eren, maltractades psicològicament, ja que es feia escarni d'elles quan arribaven les processons de Setmana Santa o les èpoques de reclusió religiosa, i s'aprofitava per a donar a les dones com a mal exemple del que no s'havia de fer. Clar, veig aquí també altres títols, Conquesta i canibalisme, El metge del rei, La medicina medieval, La crema de Cocentaina, el 1304. Déu-n'hi-do, quin àmbit més ampli que podeu cobrir dins d'aquest FEARCA. Hem vist que al blog anuncieu també les vostres vacances. Teniu nous projectes a la vista? Sí, la veritat és que sí. Cada any, quan arriba la clausura del curs acadèmic, fem balanç del que hem fet al llarg de l'any, tant en recerca com en divulgació, i anunciem un poc el que farem l'any vinent. Enguany tenim un secret. No ens pots avançar res, una miqueta? Simplement que té a veure també amb la divulgació i amb fer arribar a la gent el que vol conèixer sobre la història medieval. I esperem que durant la tardor podrem anunciar. No es tracta d'un llibre, ja dic que no es tracta d'un llibre, sinó de contacte més directe amb les persones interessades en la història medieval. Molt bé, doncs estarem ben pendents d'aquestes notícies. I queda pendent doncs, una nova trobada per quan feu públic aquest secret. Gràcies per la teva visita, que tinguis bones vacances i molta sort amb aquests projectes. Fins aviat. Fins aviat, gràcies.